l'ESO a l'Escola Montserrat. Quina classe estàs fent? Física i química és segon. Estàs entenent alguna cosa? Les construccions combinades són aquelles on les oracions, paraules i sintagmes estan al mateix nivell jeràrquic. Teniu els deures? Com definiries aquesta escola en una sola paraula? Escola Montserrat. Escola Montserrat. Especial. Fantàstica. Meravellós. Escola Montserrat. Bomba. Fantàstica, i divinament. Escola Montserrat! Super. Genial. Escola Montserrat. Escola Montserrat. Inolvidable. Escola Montserrat.